Les llacunes litorals del Delta de l'Ebre són el resultat d'antigues desembocadures del riu o del tancament de badies que acullen una gran biodiversitat. A la llacuna de l'Alfacada hi ha diferents tipus d'hàbitats en funció de la salinitat i del grau d'inundació. En canvi, a les antigues salines de Sant Antoni, entre la llacuna de la Tancada i la badia dels Alfacs, hi dominen els ambients salins. Aquesta gran varietat de paisatges afavoreix la presència de moltes espècies d'ocells aquàtics durant tot l'any. Algunes, com els cames llargues i els becs d'alena, aprofiten les aigües somes per buscar menjar. D'altres, com els flamencs, hi troben recer, aliment i fins i tot un espai per fer la parada nupcial. Aquí s'hi apleguen espècies escasses com la gavina corsa o el bitó, i també altres estadants més comuns, com l'ànec collverd i el xivec. El cabosset tapa els ous amb fulles abans d'abandonar el niu quan es sent descobert. Les boscarles fan servir el canyís com a perxa per emetre el seu cant potent. I la polla blava, una incorporació recent a la fauna del delta, també s'hi troba ben a gust. I no tots són ocells. Algunes plantes de gran valor ecològic, com la sosa de flor i l'ensopeguera, també hi troben recer. I també el fartet, un peix mediterrani considerat dels més amenaçats del món. Aquest patrimoni, però, no sempre ha estat ben conservat. L'activitat humana va explotar les llacunes durant molts anys. A finals dels 80, a la finca de la Tancada, s'hi va construir una piscifactoria. L'aigua estava tancada en dipòsits aïllats i les línies elèctriques eren la part més visible d'un paisatge molt humanitzat. La natura no afluixava, però l'home l'anava arraconant a poc a poc. Tot i així, les perdius de mar encara criaven a l'altra banda de la llacuna i a l'Alfacada s'hi mantenia una gran colònia d'ardeids que finalment va desaparèixer del tot. Una part de la finca de l'Alfacada, coneguda com el Violí, que als inicis ja havia estat un aiguamoll, estava transformada en arrossars. La fauna desapareixia per l'acció humana. La tendència comença a canviar el 2004, quan la Fundació Catalunya La Pedrera compra una part de les finques de l'Alfacada i la Tancada. I fa un tomb radical el 2010, amb el naixement del projecte LIFE Delta Lagoon, que es proposa recuperar 350 hectàrees d'aiguamoll en finques de la Fundació, de la Generalitat i de l'Incasòl. Les obres comencen de seguida i s'allarguen durant 8 anys.
No és una empresa fàcil. Es tracta, d'una banda, de transformar l'antiga piscifactoria de la Tancada en un aiguamoll. Cal trencar malacons per comunicar aigües tancades, crear nous illots per afavorir la reproducció dels ocells i eliminar les línies elèctriques que fan més nosa que servei. A l'Alfacada, en canvi, l'objectiu principal és tornar la finca del violí als seus orígens. Construir basses, comunicar canals i crear illetes on puguin criar els ocells. En altres paraules, recuperar el paisatge que havia tingut el temps d'abans. Els edificis que havien acollit les oficines i magatzem de l'antiga piscifactoria de la Tancada també tindran utilitat. En el futur acolliran el Centre d'Interpretació Mont Natura Delta, amb un espai museogràfic, un centre d'acollida de visitants, miradors, aules d'interpretació, una botiga de productes autòctons i un munt més d'al·licients. Queda molta feina per endavant. Mentre les màquines van treballant, biòlegs, naturalistes i voluntaris empenyen diversos projectes de seguiment i conservació de la fauna i la flora. Volen conèixer a fons el patrimoni natural de les llacunes i fer tot el possible per millorar-lo. Els censos serveixen per conèixer les poblacions d'ocells i la seva evolució al llarg del temps. I l'anellatge permet estudiar-los un per un i saber més coses sobre els desplaçaments que fan. Unes trampes fixes instal·lades a la zona de l'Alfacada permeten fer captures mensuals de polles blaves. Una vegada capturades, una per una són mesurades i anellades. La instal·lació de radioemissors en alguns exemplars permet seguir els seus moviments a distància. El projecte de recuperació de la tortuga d'estany, iniciat pel Parc Natural del Delta de l'Ebre, també inclou l'Alfacada com a zona d'alliberament d'aquesta espècie amenaçada. La premsa de tot el país fa difusió del projecte. Alguns exemplars, marcats amb radioemissors, permeten fer un seguiment dels seus moviments i comprovar la seva adaptació. Els peixos també són objecte d'estudi. El Parc Natural del Delta de l'Ebre, juntament amb l'IRTA, la Fundació Catalunya La Pedrera i persones voluntàries de la zona, fan un cens anual de la fauna piscícola de totes les aigües del projecte. El fartet és una de les espècies més emblemàtiques i estudiades de totes. Per això es mereix un seguiment especial. A la Tancada, les obres de naturalització de l'antiga piscifactoria obliguen a trasplantar ensopegueres, una planta amenaçada que ha trobat aquí un dels seus darrers reductes. Aquesta vegada són els voluntaris de l'Escola de Capacitació Agrària d'Amposta i els propis tècnics del LIFE els encarregats de fer la feina. Una per una,
dotzenes de glebes carregades de plantes troben un nou destí dins de la mateixa finca. I a poc, l'esforç comença a donar els seus fruits. Les ensopegueres trasplantades no només han arrelat, sinó que ja comencen a florir. I el que abans no passava de ser una mala herba, ara és una espècie d'interès excepcional que es mereix un rètol amb totes les explicacions. I això és només un detall. Si aixequem el cap, ja és fàcil veure la transformació. El paisatge ha canviat molt. Els dipòsits de l'antiga piscifactoria estan connectats. Els malacons, trencats estratègicament, formen noves illes per als ocells. Les antigues línies elèctriques que omplien el paisatge han desaparegut del tot. On abans no hi havia vida, ara hi ha colònies de becs d'alena, gavines i xatracs. Als voltants dels edificis han aparegut unes salines en miniatura que permeten introduir els visitants al món de la sal. Són part de Mont Natura Delta de l'Ebre, un centre d'educació ambiental que gira al voltant de les aus, la sal i la pesca tradicional. Els mateixos edificis també s'han transformat. Els antics magatzems en runes acullen ara el centre d'interpretació del projecte LIFE. Mireu, aquí tenim uns quaderns del projecte LIFE Delta Lagoon, un projecte que s'està aplicant aquí al Delta de l'Ebre, i veureu, està fent a partir, tots els llapis ja, sí? Tots els llapisos. L'antiga planta d'envasat acull ara la recepció i la botiga, amb tot de productes autòctons del Delta de l'Ebre. Al seu entorn, un servei de visites guiades permet als visitants conèixer les activitats tradicionals del Delta de l'Ebre i la biodiversitat de les llacunes recuperades. Ara et veus les tres, no? Doncs mira, el més gran, que té el bec corbat cap amunt, és el bec d'alena, que és blanc i negre. L'espai està preparat especialment per a escolars i famílies, que poden viure en primera persona l'essència del Delta. I el terrat de les antigues oficines s'ha convertit en un mirador excepcional de 360 graus. Un lloc que et permet veure a vista d'ocell el resultat de tot un somni fet realitat. Set anys de feina i entrebancs han donat finalment resultat. Una de les restauracions d'ambients humits més importants dels darrers anys. Les aigües recloses han trobat noves connexions que els permeten la renovació. Noves illes enmig del canyís. Nous miradors que han substituït les línies elèctriques. 350 hectàrees d'aiguamoll han tornat als seus antics propietaris, els ocells.